Les mares i pares dels alumnes de Carrasquer volem mostrar el nostre rebuig al projecte de privatització de Carrasquer per part de la Conselleria. Les mares i pares dels alumnes de Carrasquer es mostrem en contra de la política de concerts econòmics de l'administració, ja que considerem inadmissible destinar recursos públics per afavorir l'ensenyament privat, quan les mancances en la pública són més que evidents, com podem comprovar dia a dia en Carrasquer. Barracons, falta de professorat, deficiències d'infraestructures, unes obres que no arriben mai i un llarg etcètera. El País Valencià és un exemple d'aquesta política de privatització, ja que supera la mitjana espanyola en 15 punts, la qual cosa ens converteix en un dels llocs amb major índex de concerts educatius de la Unió Europea. A aquesta política educativa es suma ara la cessió de sòl públic per a la construcció de centres privats i inclús la possibilitat d'obrir les portes a la gestió privada de col·legis públics com el nostre. Les mares, pares i alumnes de Carrasquer creguem que això ens allunya d'un model educatiu integrador i que garantisca l'accés a una educació pública de qualitat, sense cap tipus de discriminació, ja que implica que s'amplien els concerts educatius i que es contracte professorat sense cap tipus de control per part de l'administració, però pagats amb diners de tots. En definitiva, que es destinen diners de tots a empreses privades que no garanteixen el model d'educació que portem anys reivindicant i defensant. Per tots aquests motius, diguem no a la privatització de Carrasquer i exigim les obres ja. Volem una escola pública digna per als nostres fills. L'educació és un dret, no una mercaderia.